Ei, Lluís, què tal? Ei, molt bé, Samantha. Què? De què parlem ara, avui? Doncs, mira, si puc fer una d'aquestes meves de quan estava a Nova York, Va, sí, cosa, va, que fa no, temps que no flipat. te'n deixo de fer-la. Sí, Sí, va. no, escolta, no flipat amb la moguda que hi ha als Estats Units amb el tema de defund the police, de que li volen treure el finançament als fons de la policia arran de les protestes per Black Lives Matter i el que es considera que és un abús policial sobre les minories ètniques als Estats Units. M'ha fet plantejar per què aquí no passa, no és que ho vulgui, però sí, quines diferències hi ha entre aquella policia i aquesta, què fa la policia o què no. Després he començat a rascar i on aquí també estan els desnonaments i hi ha polèmiques, hi ha enfrontaments, no? No sé. Sí, i amb repressió de moviments socials, de protestes ciutadanes, etcètera, ha estat molt polèmic. Les bales de foam, gent que ha perdut un ull, no, i tant, hi ha debat, hi ha debat. És veritat que als Estats Units ha estat molt potent perquè, clar, hi ha hagut morts, no?, entre els ciutadans. I aquí Sí, potser clar. estem esperant el primer mort, no?, per obrir seriosament aquest debat. Em fa l'efecte, però és veritat que sí, que és un tema. Bona tarda, sóc Samantha Villar. L'Audiència de Barcelona ha condemnat un mosso d'esquadra a 2 anys de presó per colpejar un periodista mentre cobria una mobilització social. Entre els anys 2010 i 2016, més de 2.000 persones van denunciar haver patit violència policial a Espanya, segons dades de la Coordinadora per la Prevenció i Denúncia de la Tortura. L'any 2019, les protestes per la sentència del procés van acabar amb més de 200 ferits. I enguany, durant protestes per l'entrada a la presó de Pablo Hasél, unes altres 200 persones més van resultar ferides. Tots aquests fets ens han fet plantejar-nos si els cossos policials estan més orientats a gestionar els aldarulls que a protegir l'ordre públic, com anem d'abús policial i si això hauria de canviar després del col·lapse. Benvinguts. Quevedo, com estàs? Bona tarda. Ei, bona tarda. Tot bé? Molt bé, prou Has bé. tingut alguna vegada algun problema amb la policia? Només un cop a Nova York, ho Mira, sento, tu què va l'has passar? Què va buscat. passar? Aquesta no me Doncs la em sé. van detenir perquè jo era el cap de la manifestació del 13M. 13M. Sí. Què és 13M? No, l'11M, perdona'm, Samantha, mira, Ah, mirant el cop. l'11M, Sí, val. sí, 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 Eres sí. el cap de la manifestació de l'11M. Dels espanyols a Nova York, I per sí. què et van detenir? Què va passar? Perquè com va ser una cosa imminent, no teníem temps per demanar el permís i vaig anar jo a parlar amb el departament de parcs per avisar-los i jo era el contacte i quan va venir la policia a detenir-nos, perquè era el que havia de fer legalment, em va detenir a mi. I com va anar l'experiència? Ah, molt bé, la veritat que em van tractar absolutament bé, Però van et van ser ficar molt al cortès. calabós? No vaig arribar perquè tot es va aclarir a través del cos diplomàtic espanyol allà. I em van deixar anar. O sigui, va ser una detenció o una retenció? Que d'això també en parlem, a Espanya. Retenir o Doncs no ho detenir? sé, suposo que deu ser retenció, si és més suau. Val. No vaig acabar a la garjola, Però tot no. molt polite, molt educat, pel que veig. Exquisidament, sí. Val, val, val. Parlarem ara, li preguntarem a l'Eduard Martínez, que el tenim a l'estudi de 102, el presento. Li preguntarem retenció o detenció, si hi ha una diferència. Tenim l'Alejandra Sánchez. Bona tarda, Alejandra. Molt bona tarda. Que has estudiat el model policial. I tant. Que tenim, eh? A fons, l'hem estudiat a fons i podrem treure conclusions, jo crec, al llarg del programa d'avui. Perfectíssim. Doncs arrenquem aquest programa. Recordem que estem a les xarxes socials, @desprescol·lapse, amb doble L. I us vull presentar de seguida l'Eduard Martínez, a qui jo us avançava que tenim. Bona tarda, Eduard. Bona tarda. És el responsable de relacions institucionals d'Amnistia Internacional a Catalunya. Jo abans parlava retenció o detenció, però va, vaig directe al gra. Com anem de respecte als drets humans per part dels cossos policials a Espanya? Doncs, bueno, anem bé en comparativa amb altres països, però no vol dir que no és, hi hagi casos. No són pràctiques sistemàtiques de vulneració de drets humans, però sí que hi ha casos de mala praxis i el que identifiquem nosaltres és que hi ha certa impunitat o no hi ha els mecanismes adequats per rendir comptes d'aquests casos de mala praxis. Certa impunitat, dius. Certa impunitat, sí. A què et refereixes? Doncs una casuística molt comú és la manca d'identificació dels agents que acostumen a fer un ús excessiu de la força. És a dir, aquí a Catalunya, ara a l'entradeta heu parlat sobre el cas d'un mosso
que li ha trencat la mà un periodista, però hi ha molts casos de Mossos o de Policia Nacional que han fet un ús no reglamentari de les bales de goma o de les llançadores de FOAM, que han produït lesions greus als manifestants i que no s'ha pogut identificar qui ha estat l'autor material d'aquest tret. Per tant, hi ha certa impunitat perquè no hi ha els mecanismes adequats per identificar ni fer traçable aquestes armes. Tinc moltes preguntes per tu, Eduard, te les podré anar fent al llarg del programa, però una que sí que vull fer ja d'entrada és: tenim un problema de model policial? Clar, nosaltres considerem que el model policial ha de respondre a les necessitats de la societat on s'implementa. És cert que aquí a Catalunya tenim una societat que està especialment sensibilitzada amb el tema policial, també perquè tenim una policia autonòmica pròpia. Però més enllà d'això, el que tenim que gestionar és els mecanismes de control. Perquè, un exemple, el tema de gestió de l'ordre públic, hi ha dos models més paradigmàtics. Un és el de distància. Si hi ha aldarulls, les forces policials mantenen la distància amb els agents violents de la manifestació amb armes que mantenen aquesta distància, no? Pilotes de goma, llançadores de FOAM, gas pebre, canons de so. I un altre model és el de proximitat, és a dir, que les forces policials són tan nombroses que això genera un efecte que no invita a l'acte violent, i en cas que hi hagi actes incidents o actes criminals, utilitzen el cos a cos i l'ús de la defensa policial. És la porra. Aleshores, més enllà d'aquests dos models, el que nosaltres diem que és que hi ha d'haver-hi mecanismes de control, perquè tots dos models impliquen molts riscos, no? Una porra pot ser igualment de lesiva que una arma de distància. Per tant, si hi ha un mal ús d'aquestes armes policials i hi ha un ús excessiu de la força, el que hi ha que fer és rendir comptes, perquè si no, això és una invitació, però sí que genera un clima d'impunitat que fa que es tornen a repetir aquests mals usos. I com es poden rendir comptes? Perquè entenc que sempre el problema és que, clar, hi ha dos parts i tothom pensa que és l'altre qui s'ha propassat o ha engegat o s'ha excedit, més enllà de coses que siguin òbvies, que suposo que tots hi podríem estar d'acord, però suposo que la part interessant és on hi ha una disputa. Quins mecanismes es poden implementar que siguin el més objectius, sempre presents, etcètera? Estic pensant en les famoses càmeres, no?, que porten... Abans, com obríem amb el tema dels Estats Units, doncs allà s'imposa la càmera per tranquil·litzar tothom, de fet, no només la policia, que baixa revolucions, sinó també els ciutadans, que sembla que baixen revolucions, tothom baixa quan s'està gravant. Clar, hi ha molts i diversos. Les càmeres són unes, però el cas dels Estats Units és un exemple de com les càmeres no impedeix que hi hagi abusos policials, perquè queda enregistrat, però fan... Diguéssim que són de gatell fàcil, no? I més contra la població afroamericana. Quina relació hi ha entre aquestes dues coses? Diguéssim que les càmeres no fa un efecte dissuasori a la gent per fer un ús excessiu de la força. Queda enregistrat, però pot ser, o sigui, pot contribuir. Jo no estic del tot segur, amb això que dius. Mira, tenim el cas... Hi ha poques dades, mira, doncs, però les dades que hi ha sí que suporten... Per venir una mica a Catalunya. Ah, vale, sí, aquí, així ho entenem millor, guai. Els comandaments que tenen la capacitat per utilitzar les pistoles elèctriques, les famoses Taser, també han d'accionar aquestes càmeres cada cop que es fa l'ús de les pistoles elèctriques. Aquestes càmeres s'han d'accionar de forma expressa, no s'accionen quan tu treus l'arma. Per tant, això ja és un primer obstacle, perquè no sempre s'han accionat quan s'ha fet ús. I després hem vist, com el cas molt recent a Sabadell, d'una noia que ha rebut fins a 6 descàrregues de pistola elèctrica, cosa que, segons els organismes internacionals, frega el llindar de la tortura. O sigui, no es poden fer. I estava tot gravat. No, vull dir que pot contribuir a fer un efecte dissuasori sobre l'abús policial, però no és una relació de causa-efecte. Va, entrem en la matèria que hem volgut analitzar, la del model policial. El primer que hem de saber, sobretot, és que hi ha diversos models que tenen criteris diferents, Alejandra.
Doncs sí, com amb tot, hi ha classificacions de tota mena. De fet, ara l'Eduard es referia a aquesta de distància i proximitat, que és una de tantes, però en el següent reportatge us explicaré dues, que són les més utilitzades i les més comunes, i ho farem de la mà del Francesc Guillén, que és del Departament d'Interior de la Generalitat, i també del professor de Dret Penal, José Ángel Brandariz. I atenció, perquè una d'aquestes classificacions dels cossos policials es basa en el seu servei públic, que és un factor molt interessant pel tema que ens plantegem avui al programa. Les forces i cossos de seguretat són quelcom que sempre ha estat en el nostre imaginari, encaixant d'una manera molt determinada en la nostra societat. Però, quina és aquesta manera? En quin model podem enquadrar les nostres forces i cossos de seguretat i com interactuen amb la resta d'actors socials? Si ens capbussem en la teoria pel que fa als cossos policials, trobarem que entre els experts hi ha dues classificacions que predominen. La primera d'elles és la que divideix la policia en els models governatiu, professional i de servei públic. Ens l'explica el responsable de projectes i organització del Departament d'Interior de la Generalitat, Francesc Guillén. Hi ha tres elements rellevants al model policial. Un és la policia, o sigui els professionals, un altre és el poder polític i un altre és el públic. Doncs bé, en funció quin sigui l'element predominant, ens trobarem davant d'un model governatiu, si el més important són les directrius que dona el govern, estarem en un model professional si allò que predomina és la decisió dels professionals, i estarem en un model de servei públic o de policia de proximitat o de policia comunitària si el fonamental és atendre les necessitats del ciutadà. D'altra banda, una altra de les classificacions més esteses és aquella que redueix els models policials a tres, l'anglosaxó, el nòrdic i el continental. En el model anglosaxó, la policia està orientada al servei a la comunitat i, per tant, es correspondria amb el model de servei públic. Com a model antagònic, trobem el continental, en què la policia sorgeix de l'Estat i té un paper molt vinculat al govern, que seria el model governatiu. És d'aquí on encaixen les policies catalana i també l'espanyola. La Constitució és molt clara. La policia depèn del govern. Article 104 de la Constitució. Això es nota. A Catalunya és molt complicat. És molt complicat perquè el discurs ha sigut sempre de proximitat. Què passa? Que el cos és massa gran per ser proper. Cal esmentar que també existeix un terme mig, el model nòrdic, que compta amb una policia estatal, però que no té una relació d'oposició directa amb la ciutadania. I ara, un cop en sabem la teoria, podem entrar en matèria. José Ángel Brandariz és professor de Dret Penal i Criminologia a la Universitat de La Corunya i, a més, és també codirector del projecte europeu Pols Tops. Brandariz explica que, per tal d'analitzar el paper de la policia a les nostres societats, cal centrar-se en el seu servei públic. ¿Qué es un modelo policial como servicio público? Bueno, pues, digamos, dicho en una forma extremadamente breve, en una frase es el tipo de modelo imperante en los países anglosajones. En el contexto europeo, sobre todo, no exclusivamente, pero sobre todo los diversos cuerpos policiales del Reino Unido y fundamentalmente Police Scotland. En contraposició al model anglosaxó o de servei públic, trobem el model continental, en què la policia és un braç més de l'Estat que, en aquest cas, es dedica a exercir el poder coactiu sobre la ciutadania. És en aquest últim model, el continental, on el professor, de nou, situa les policies espanyola i catalana. Creo que tiene más sentido jugar con esa dicotomía. Un modelo continental donde efectivamente hay una larga tradición de la policía vinculada al despliegue del poder coactivo del Estado, puede tener diversas declinaciones, más o menos autoritarias, más o menos democráticas, pero es el punto de partida, y una idea mucho más de servicio público es la imperante en el contexto anglosajón. I un cop ens hem mogut d'una banda a l'altra de l'espectre, entrem a distingir què fa diferents el model continental i l'anglosaxó, és a dir, el poder coactiu del servei públic. Brandariz posa el focus en dues diferències. La primera és la presència i el rol de la societat civil. En el model continental, la ciutadania té un paper essencialment passiu, és a dir, el seu rol es limita a ser l'objecte final de les polítiques policials. Com a molt, en alguns casos, la ciutadania pot aportar informació rellevant als cossos i forces de seguretat, ja sigui com a testimonis o de manera més organitzada, adoptant la forma de la coneguda com a policia comunitària als Estats Units o de patrulles ciutadanes.
En la lógica del servicio público anglosajón, en realidad la ciudadanía, la sociedad civil, lo privado, si queremos decirlo así, aquello que no es el Estado, tiene un protagonismo mucho más amplio i en diversos nivells. El primer d'aquests nivells consisteix en tenir en compte en quina mesura representants aliens a l'Estat i a les forces de seguretat poden tenir algun rol en el govern de la funció policial, sent el més evident el rol de monitoreig o de control de les actuacions policials. De fet, és aquesta qüestió la que està centrant actualment el debat a Catalunya. Però en realitat, la lògica me parece que va mucho más allá de ahí. Va también enfocada en una concepción muy diferente de la que nosotros tenemos de la noción de accountability. Accountability es una mezcla entre transparencia, rendición de cuentas, es un tipo de perspectiva de relación entre el Estado y la ciudadanía diferente de aquella que alimentamos en una lógica de función de policiamiento como instrumento del Estado. Entonces, eso supone que el proceso de comunicación, de evaluación, de discusión, de monitoreo sobre todo lo que tiene que ver con las políticas de policiamiento, involucra de manera constante a la ciudadanía. Eso, obviamente, es todo lo contrario de lo que ha pasado en la historia reciente del Estado español, donde prácticamente nunca se ha hablado en el ámbito público de función de policiamiento, o de políticas policiales, o de diseño y organización de la función policial. La segona de les diferències entre els models continental i anglosaxó és que, segons José Ángel Brandariz, tendim a pensar que tot el que passa en el camp policial està governat per una gramàtica de dret que respon a una premissa, la de fer complir les lleis, una visió que el codirector del projecte Paul Stops considera parcial i poc útil. Brandariz assegura que la missió real dels cossos policials és molt més complexa i important, ja que consisteix en governar la convivència col·lectiva d'una manera en què es minimitzi el conflicte i es maximitzi l'equació social. Per entendre tot plegat, Brandariz ens compara dos casos d'intervenció policial. D'una banda, el desallotjament del bloc Llavors, que va provocar una gran trifulca al poble sec, i d'altra banda, la deportació fallida de dos immigrants afganesos a Glasgow, que va ser impedida per una gran protesta per part dels veïns. En el caso de Glasgow, Police Scotland estaba acompañando a Immigration Enforcement, que es la institución en el ámbito británico que se dedica a ejecutar las órdenes de deportación. En una situación exactamente igual, Police Scotland decidió que ante la oposición ciudadana ese no era el momento de detener a estas personas y ejecutar una orden de expulsión. En una situación exactamente igual, una semana después, en vez de Glasgow o Barcelona, lo que se decidió era que lo que estaba en el centro del debate era la ejecución de una resolución jurisdiccional, que sin duda es extremadamente importante, pero esto no es más que una parte de la enorme complejidad que supone la función de policiamiento. Esa contraposición de los dos casos entre Barcelona y Glasgow sirve muy bien para entender cuál es la cosmovisión que está detrás de dos modelos de policiamiento muy diferentes. Estem en disposició ara de connectar telefònicament amb Eduard Martínez, que és el responsable de... amb Manuel Soler. Eduard Martínez el tenim aquí a l'estudi. Telefònicament connectarem amb Manuel Soler, que és el coordinador legal nacional de l'Agrupació Reformista de la Policia. Manuel, bona tarda, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Mira, nos ha interesado mucho contactar con vuestro... no sindicato, sino agrupación de sindicatos, ¿verdad? O Sindicato de Policías Nacionales, ¿verdad? Nos ha gustado mucho al leer en vuestra definición que nacéis con la intención de defender un modelo de seguridad pública y civil a través de prácticas de servicios sustentadas en el más escrupuloso respeto a los derechos humanos, civiles y políticos de la ciudadanía. Yo al leer esta definición he pensado, ostras, si en el primer párrafo ya están aclarando el respeto a los derechos humanos, esto me hace presuponer que quizás tengamos un problema. Pues sí, efectivamente. Bueno, de antemano agradecerle la invitación a su programa y además compartir con el resto de invitados esta oportunidad que se nos brinda a la Agrupación Reformista de Policías. Sindicato de reciente creación, en el año 2016 nacimos y efectivamente, partiendo de lo que usted explica, nuestro modelo está muy identificado con la sociedad y con las reformas necesarias que hacen falta al cuerpo. Por lo tanto, partiendo de esa premisa, nosotros elaboramos una propuesta de modelo policial basada en 16 puntos fundamentales. Lógicamente, con el paso del tiempo se han ido incrementando y ampliando,
Y bueno, esa es nuestra función. Pero ¿cuál es el problema, Manuel? ¿Cuál es el problema dentro de la policía? Bueno, el problema es que, en relación a los derechos humanos y civiles. Claro, el problema es que el sistema policial español, después de tantos años desde la promulgación de la ley de Fuerza y Cuerpo de Seguridad del Estado y la reforma que se hizo con la ley de régimen de personal del 2015 del Partido Popular, no solo hemos avanzado, sino hemos retrocedido. Estamos inmersos en una situación interna muy difícil, muy complicada para la policía estatal. ¿Por qué? Pues porque hay mucha gente ya, afortunadamente, que piensa diferente al sistema corporativista existente, y tenemos nuestra identidad basada en unos principios de como servidores públicos, pensando en que el modelo policial se ha quedado obsoleto, y además es necesario que haya una voluntad política para que sea una cuestión de Estado, como lo es, pero que es necesario abordar. A ver si lo estoy entendiendo. ¿El problema son los agentes de la vieja escuela? Efectivamente. Recientemente nosotros hemos trasladado a la división de formación de la propia Dirección General de la Policía, que nos parece gravísimo lo que está ocurriendo en la Escuela de Formación de Ávila, donde tanto alumnos de la escala básica como la escala ejecutiva tienen una enseñanza basada en los comportamientos que están siendo denunciados actualmente por los propios alumnos. Y nosotros como sindicato, como único sindicato, desgraciadamente, queremos que se ponga fin a esa formación. Ponme un ejemplo, para que yo entienda de qué hablamos. Bueno, pues de alguna forma parece ser que algunos denunciantes trasladan al ámbito judicial que se forma al personal más bien por vocación que no por la formación académica que puedan aportar. ¿Qué quiere decir por vocación y no por formación académica? Pues que lógicamente el policía que entra y se forma bajo esos conceptos al final pues no mira por el ciudadano ni por el servicio público, mira por su interés personal o esa vocación, entre comillas, mala entendida, que cuando un funcionario sin experiencia, sin lógicamente la preparación necesaria, pues al verse con un uniforme o un arma reglamentaria y sin unas nociones claramente identificadas como servidor público, pues pasa lo que pasa, ¿no? Es decir, salen a hacer su periodo de práctica influenciados por otros funcionarios que llevan ya esa condición de miembro de un cuerpo que no ha evolucionado, Ya. Y claro. Que se ha quedado en la España de otra época, me estás diciendo entre líneas, ¿no? Correcto. Vale, me has hablado de la escuela de Ávila. Perdona mi ignorancia. ¿Esta es la única escuela de policía en España o hay otras? Por saber si esto es una práctica solo de allí o está generalizada. Se centralizó todo en Ávila en la época de, creo que la UCD, cuando el presidente Adolfo Suárez en esa época se trasladó a esa zona, a la academia, la única academia donde tienen que los opositores tienen que pasar por ahí. Tenemos un problema en la escuela central de policía, ¿eh? ¿Qué tipo de formación os gustaría que tuvieran los policías? Bueno, en principio nosotros hemos propuesto de que para la formación básica inicial fuera superior a la actual. Dese cuenta de que cuando se habla en este programa de modelos policiales, nos tenemos que remitir, por ejemplo, a algunos, como en Suecia, donde el personal viene ya con unos conocimientos universitarios suficientemente claros para saber dónde entra y qué desarrollo, qué función tiene que hacer como servidor público. Aquí, lógicamente, bueno, los niveles son mucho menos importantes, además muy inferiores, y sin embargo, bueno, pues se está discutiendo en estos días y ha salido a la luz pública de que se quejan esos opositores a que el sistema de oposición, por ejemplo, en el apartado de la ortografía, que es muy exigente y bueno, están... Señor Soler... yo le quería preguntar, por ignorancia también, me pasa como a Samantha, la verdad es que no soy un gran conocedor del asunto, ¿cuál es el nivel mínimo exigible de entrada para el cuerpo de policía nacional? Sí, señor. El estudio de bachiller, ¿no? Sí, de acuerdo. Sí. Y le quiero lanzar una pregunta sobre lo que estaba elaborando usted, que es, porque tengo dos maneras de ver el problema, ¿no? De un lado, usted me dice que la entrada, pues tal vez es insuficiente, y por otro lado me planteo, pero entiendo que por el otro lado de la escala es poco atractiva
la academia para personas que ya tengan esa formación extra? Es decir, no solo exigirla, sino ¿podemos hacer que sea más atractiva para otro tipo de ciudadanas, ciudadanos? Sí, sí. Precisamente la Agrupación Reformista de Policía, sí, en su ánimo de esta reforma necesaria, continuamente plantea propuestas que, bueno, no sabemos si van a tenerse en cuenta, pero sí es verdad que, por ejemplo, nosotros pensamos que la formación policial empieza en la escuela y en la universidad. Es decir, la policía tiene que estar presente en esa formación educativa para que todo el mundo sepa desde muy joven cómo funciona la policía por dentro, cuáles son su carencias, cuáles son sus derechos, sus obligaciones, y que el cuerpo de Policía Nacional sea un cuerpo transparente. Es decir, que si educamos a la sociedad desde muy joven y, lógicamente, se traslada incluso nuestra presencia, como hemos solicitado, próximo al ciudadano, en este caso a los jóvenes en las universidades, empezaremos a poner la primera piedra para hacer un cuerpo totalmente y un modelo policial diferente. Señor Soler, ahora que mencionaba usted transparencia, unos minutos antes de que conectáramos con usted, sacábamos el tema de las cámaras, que en otros países está generalizando su uso. ¿Tienen ustedes una posición sobre el uso de cámaras o la utilidad o idoneidad de usar este tipo de mecanismos u otros de transparencia? Cámaras que incluso se están planteando en los propios equipamientos, ¿no?, de la policía, para que todo se quede registrado durante la actuación policial, para que la gente entienda a qué tipo de cámaras nos referimos. Gracias, Samantha. Sí, estamos hablando de las cámaras que utiliza la policía en sus intervenciones, ¿verdad? Sí, las de coches y las personales, las que van activadas. Pues dentro de esta reforma son muy necesarias hablar de todo esto. Sí. Porque de esta forma el policía, el funcionario de policía, sabiendo que tiene que ser exquisito en su formación, en su participación, en sus decisiones, en sus actuaciones frente a cualquier situación de dificultad, tiene ese arma de transparencia para que posteriormente, ante la autoridad judicial, si se llegara en el caso, pudiera demostrar cuál ha sido su actuación. De lo contrario, bueno, pues podemos seguir pensando de que, lógicamente, cualquier intervención desafortunada de cualquier funcionario de policía va a ser, lógicamente, sentenciada públicamente. Ajá. porque es así, porque nosotros somos conscientes de que una actuación fuera del contexto general de lo que es una actuación proporcionada, pues al final pues se puede desvirtuar con informaciones que no corresponden a la voluntad de ese policía que lleva un casco, lleva un escudo, lleva un arma larga para en situaciones de conflicto. Dentro de esa uniformidad hay un ser humano que, lógicamente, también tiene o puede tener, ¿no?, dificultad a la hora de decidir en esos momentos el riesgo. Claro. Tiene que ser una situación, la verdad, complicada. Señor Soler, le quería hacer una pregunta precisamente sobre esto que está usted levantando ahora mismo. ¿Cómo se sienten ustedes? Porque la verdad es que hay una parte de discurso social que admite sin tapujos, ¿no?, que es normal, igual que es normal criticar a los políticos y decir que son todos unos chorizos. Me estoy poniendo muy coloquial, perdóneme. Hay un cierto discurso que es permisible, que es normal, que anonimiza al policía como parte de esa masa a la que se puede criticar y acusar de maneras a veces muy duras, ¿no? Parece que es casi imposible para el imaginario popular pensar que un policía sea vocacional, honesto, de servicio público, en pro de los derechos, ¿no? Estas cosas con las que encabezaba Samantha la entrevista. ¿Cómo se sienten ustedes con esto? ¿Se puede ser un policía a favor de todas estas cosas y no sentirse presionado por la sociedad en contra? Bueno, ahí desgraciadamente hay un sector minoritario, en este caso somos nosotros, que hablamos sin tapujos y además con la idea de que se nos entienda de que la función policial y los servidores deben ser educados de forma diferente a la actual, ¿no? Lógicamente, es una minoría en el colectivo policial los que puedan expresarse o puedan sentir esa situación. ¿Por qué? Por el sistema. El sistema es el que impone y el sistema a todos los niveles hace que, bueno, estemos en un estatus profesional diferente al resto de los funcionarios, y yo creo que ese es el gran problema. Es decir,
Los policías no podemos ser diferentes, los policías no podemos permitirnos hacer o pensar de que somos algo más que un ciudadano o que tenemos unas situaciones favorables por el hecho de vestir un uniforme. Por lo tanto, el sentido que nosotros queremos que exista la policía es muy difícil actualmente de pedirle al resto de los funcionarios, ese colectivo tan importante, que se sumen a esta idea. Es muy difícil, muy difícil. El sistema no lo impide y, desgraciadamente, la administración, pienso que la actual y la anterior, no tienen voluntad para sentarse a abrir un gran debate, ¿no?, sobre los modelos policiales, la forma de trabajar en cualquier territorio. Podemos hablar del territorio que de competencia de la administración central, pero también de la autonómica. Se entiende perfectamente, sí, se entiende perfectamente. Muchísimas gracias, Manuel Soler, gracias. Gracias a ustedes. Por esta honestidad. Venga, de agradecer. Muchas gracias, un abrazo. Manuel Soler, coordinador legal nacional de l'agrupació reformista de la policia. En fi, continuem parlant, ja hem situat els models de policia i anem a centrar-nos ja en l'àmbit català, en els Mossos d'Esquadra. Doncs sí, ho farem per parlar del seu control tant extern com intern i abans de tot és important que recordeu un concepte, que és aquest concepte d'accountability, de la rendició de comptes, que ens explicava abans el José Ángel Brandariz, i precisament això és el que es busca ara en l'àmbit català, que és crear un mecanisme que pugui fiscalitzar les actuacions policials. De moment hem de dir que és una proposta, però una àmplia majoria de forces del Parlament ja s'han pronunciat a favor, per tant... El passat mes de febrer, l'empresonament del raper lleidatà Pablo Hasél, les protestes que se'n van derivar i les actuacions dels Mossos d'Esquadra en aquestes van tornar a posar el cos de policia catalana en el punt de mira. Tot plegat fins al punt que la CUP, Esquerra Republicana, En Comú Podem i Junts per Catalunya han coincidit en la necessitat d'engegar una comissió parlamentària amb l'objectiu de crear un òrgan extern i independent als Mossos que tingui la capacitat de fiscalitzar les seves actuacions, tot en el marc de l'actual legislatura. Aquesta proposta, però, està encara rodejada d'interrogants. Quin és l'òrgan que es busca crear exactament? Fins a on arribarà el seu poder? I qui el conformarà? Hem parlat amb la CUP, amb el Centre Irídia per la Defensa dels Drets Humans i, per descomptat, amb Mossos per fer-nos una idea d'en què consistirà aquest projecte. Partim de la base de l'actualitat per conèixer el perquè d'aquesta proposta. Segons el diputat de la CUP, Xavi Pellicer, ara mateix les actuacions policials que poden ser considerades males praxis es gestionen a la Divisió d'Afers Interns dels Mossos, una oficina, segons Pellicer, infradotada i que no compleix la seva funció. Actualment, els mecanismes de control policials deixen molt que desitjar i bàsicament es basen en una oficina infradotada i interna que tenen els Mossos d'Esquadra, que és l'Afers Interns, que per nosaltres és absolutament insuficient pel que fa a recursos i, a més, estructuralment, diguéssim, desencertat com a enfocament i com a plantejament per poder realment realitzar un control efectiu de l'actuació policial i de les males praxis policials. I més enllà dels partits polítics, hi ha moltes entitats de la societat civil, com ara Iridia, que també han estat punt de partida d'aquesta proposta i que porten anys denunciant el que, segons elles, són males praxis policials. Anaïs Franquesa és advocada i codirectora d'Iridia. Una qüestió que tenim molt clara com a societat i no és tan evident. Jo crec que aquí hi ha hagut moltíssima feina, tant de moviments socials, sinó de víctimes i també organitzacions de drets humans, etc. És que hi ha un consens clar que hi ha conductes que no són tolerables, no? Que els maltractaments policials, la tortura, els excessos, el racisme, determinades conductes que hem vist que succeeixen, no són acceptables i, per tant, han d'acabar. Aquest consens, que crec que és prou majoritari entre la societat, la policia pública i també els grups polítics, s'ha de traduir en alguna cosa. Per la seva part, Imma Viudes, portaveu del sindicat de Mossos Sap Fer Por, assegura que els Mossos d'Esquadra són un dels cossos de policia més transparents d'Europa i que la Divisió d'Afers Interns fa la seva feina. Tot i així, segons Viudes, se'l segueix posant en el punt de mira. A nosaltres ens sorprèn que sent una de les policies més transparents d'Europa, el que no entenem és que sempre es posi en el punt de mira
a la institució del cos de Mossos d'Esquadra i no veiem que es faci amb altres policies de l'Estat, no? Això no vol dir que nosaltres rebutgem mecanismes de control perquè, evidentment, com qualsevol altra policia, només faltaria els ha de tenir, però és que nosaltres creiem que els mecanismes de control que tenim actualment són vàlids, perquè qualsevol actuació que sigui controvertida ja disposa d'un òrgan, que és la Divisió d'Afers Interns, que, com en altres àrees del cos de Mossos d'Esquadra, quan hi ha una situació que pugui ser o pugui haver hagut mala praxi, doncs es fa una investigació. Nosaltres som els primers interessants i interessades en que es depurin responsabilitats si hi ha hagut mala praxi, perquè això al final el que afecta és a la imatge del cos, només faltaria. I d'altra banda cal concretar què es proposa. L'òrgan de fiscalització de Mossos està en l'agenda d'una majoria prou àmplia de forces del Parlament català, però de moment cap d'elles es mulla massa ni entra en detalls. Des de la CUP tenen clar que ha de ser un organisme públic, independent i amb capacitat d'actuació total. Xavi Pellicer, diputat. Ha de ser un mecanisme extern al Departament d'Interior i al cos de Mossos d'Esquadra, que ha de ser, per tant, un mecanisme públic, que ha de ser alhora un mecanisme independent, que ha de tenir els recursos suficients en termes materials, econòmics, d'infraestructura i de personal per poder fer aquesta tasca de fiscalització en el dia a dia de les males praxis policials i que, a més, ha de tenir una capacitat d'intervenció total pel que fa al Departament d'Interior, pel que fa a l'accés a la informació del Departament d'Interior. A més, ha d'estar dotada de capacitat de realitzar recomanacions sobre els protocols i les actuacions generals dels cossos policials i alhora de tenir capacitat fiscalitzadora i sancionadora, diguéssim, en qualsevol actuació i en qualsevol agenda del cos. L'advocada i codirectora del Centre Irídia per la Defensa dels Drets Humans, Anaïs Franquesa, va encara més enllà i assegura que els mecanismes van des de la transparència i l'ús de la força fins a la prevenció de les conductes que puguin esdevenir males praxis. Dins d'aquests mecanismes pot haver-hi des de dinàmiques de doncs, major transparència, com per exemple el Regne Unit és un país en el que en termes de transparència hi ha molt a aprendre, no? Des de com s'utilitza la força i quins són els responsables, com es prenen les decisions, com es planifiquen els operatius, etc., a, seria el posterior, un cop passen determinades actuacions, com es fiscalitza. Aquí, a Regne Unit també és un bon exemple, hi ha un organisme independent que en els casos més greus, aquells casos que poden afectar, doncs, que han provocat lesions greus, vulneracions de drets a la ciutadania, etc., doncs tenen capacitat d'investigació i per tant, de tirar endavant possibles procediments sancionadors, no? En aquest sentit, per tant, és important veure quins mecanismes pot haver-hi de prevenció abans de que succeeixin les coses i per què no succeeixin i quins poden tenir després. I dins dels de després, necessàriament ha de ser independent. Ha de ser un òrgan que no depengui del cos policial, que sigui a part, no? I que no depengui tampoc del govern. Des de Mossos reconeixen que hi ha hagut males praxis i asseguren ells són els primers interessats en assenyalar-les, però també insisteixen en la seva tasca a servei públic, que segons Imma Viudés s'està veient amenaçada per un seguit de forces que volen que el cos desaparegui. Nosaltres som servidors públics i treballem per l'ordenament jurídic i per fer complir la llei, doncs allà no es compleix la llei. I qualsevol altra afirmació és pura demagògia. Ja sabem que hi ha organitzacions polítiques que voldrien que desapareguem i fem el que fem, serem qüestionats per ells i elles, perquè ho han dit públicament. El senyor Carles Riera va dir en un programa de televisió espanyola, al Cafè d'Idees, doncs que la violència que havia passat als aldarulls en Pablo Hasél l'havien provocat nosaltres. Poden haver-hi indicis, poden haver-hi pistes que indiquin que darrere d'alguns d'aquests esdeveniments, Palau de la Música, alguns robatoris a comerços, pot haver-hi una provocació policial, pot haver-hi infiltració policial per provocar aquest tipus d'espiral de violència. I a partir d'aquí tampoc tenim molt més a respondre. Diversos organismes internacionals s'han pronunciat a favor de la creació d'un òrgan independent d'investigació a les actuacions policials. De fet, des del mateix govern català, en concret des de l'Oficina de Drets Civils i Polítics, es va reconèixer que la Divisió d'Afers Interns dels Mossos no era suficient per depurar responsabilitats.
En fi, continuem aquí a l'estudi amb Eduard Martínez, el responsable de Relacions Institucionals d'Amnistia Internacional a Catalunya, i et volíem preguntar per algunes afirmacions que hem sentit en el reportatge. Per exemple, la portaveu dels sindicats Sapfe Pol dels Mossos d'Esquadra assegura que tenim una de les policies més transparents d'Europa. Hi esteu d'acord? No, hi estem d'acord. De fet, hem patit aquesta manca de transparència i opacitat. Durant 2 anys hem estat demanant, per exemple, la instrucció de normes d'ús de les llançadores de foam. No la vam rebre en 2 anys, la societat civil l'estava reclamant i només l'han rebut després de filtracions periodístiques. No sabem que la Divisió d'Afers Interns fa una memòria anual de totes les seves actuacions, però no tenim cap dada sobre aquestes actuacions. O sigui, no tenim accés a aquesta memòria d'afers interns. No tenim. Uh-huh. Vam passar també 1 any i mig per accedir a les normes d'ús de les pistoles elèctriques, i és molt important saber les normes d'ús perquè permet fiscalitzar l'actuació policial, si se fa un bon ús o no, i si aquestes normes estan recollint els estàndards de protecció dels drets humans. Per tant, no compartim aquesta afirmació de transparència, o si ells consideren que és així, que és transparent, encara voldrien que fossin més. Ja. Mm. Què seria necessari per reduir l'abús policial? Perquè també hem escoltat en el reportatge que es plantegen mecanismes de control interns, però s'aboga també pels externs. Quin model us agradaria més a vosaltres? Clar, nosaltres creiem que la combinació és l'equilibri entre totes aquestes mesures. És a dir, es comença per la formació, que ho ha esmentat el Manuel Soler. Una bona formació en drets humans i pràctica és fonamental per a després fer un desenvolupament de la tasca policial de forma respectuosa, perquè l'acció policial és efectiva i legítima quan respecta els drets humans de les persones, sinó per la confiança de la població. Per tant, la formació és una garantia, la transparència, els mecanismes de control, abans el Lluís comentava el tema de les càmeres, també el tema de les identificacions policials. Aquí a Catalunya s'ha adoptat una molt bona mesura, que és que tots els agents de l'ordre públic han d'estar identificats per davant, per darrere, al casc, a dues bandes del casc, és el que es diu identificació de 360 graus. Doncs són mesures que totes combinades, més mecanismes de control tan interns que han d'haver-hi, com externs. Què seria extern? En què estaríem pensant? Extern, tradicionalment, en el nostre sistema és poder judicial, és a dir, una denúncia... Això ho tenim ja, no? Ja ho tenim, però la connivència entre els agents policials i el poder judicial fa que les investigacions no siguin tan exhaustives com ens agradaria, tan exhaustives i immediates, i tenim constància d'això. Després tenim altres mecanismes que són externs però no tenen capacitat sancionadora, com pot ser el Parlament, o pot ser el síndic de greuges. El que posem nosaltres és un mecanisme de rendició de comptes independent i amb competències clares per fer investigacions, és a dir, si t'ha de declarar tant la gent implicat com les persones afectades per una possible mala praxi, i després fer recomanacions de sancions. Uh-huh. Això és el que ja funciona en altres països i no és una cosa... és una cosa factible que es pot implementar aquí. Estem parlant dels mecanismes eventuals, plausibles, de control als cossos policials. Hem parlat del vessant extern i passem a parlar ara del vessant intern dels Mossos d'Esquadra. Doncs sí, aquest vessant intern passa pels requisits que calen per entrar al cos, que no són pocs, i també per la formació que se'ls dona als futurs agents un cop han passat les oposicions. Descobrim en què consisteix aquest procés al següent reportatge. Més enllà dels mecanismes de control extern al cos de Mossos d'Esquadra, moltes organitzacions coincideixen que calen mecanismes de control intern que passin per revisar els requisits que calen per entrar al cos i també la formació que reben els futurs agents. Anaïs Franquesa és advocada i codirectora del Centre Irídia. Calen canvis interns, o sigui, no podem dir si el nivell de masclisme i racisme dels cossos policials és superior o inferior al de la resta de la societat. Del que n'estem segures és que és com a mínim el mateix. No? Llavors, vivim en una societat en la que el masclisme i el racisme existeix i a més condiciona el funcionament ordinari de la societat. No? Per això s'està intentant canviar. En els cossos policials això també passa i evidentment que calen canvis. Calen canvis a nivell de formació, sí, però la formació no és suficient. Calen també
diguem, dinàmiques que posin fre a determinades conductes. I per això nosaltres sempre posem èmfasis en els mecanismes de control, perquè el que passa ara és que hi ha determinades conductes que queden impunes, i com que queden impunes, es reprodueixen. En canvi, en el moment en què si un agent de policia s'extralimita, té una conducta racista, té una conducta masclista, hi ha una resposta, i des del cos el que es fa és dir això no es tolera, i fins i tot en els casos més greus s'expulsa del cos, s'envia un missatge de tolerància zero. Doncs, per tant, determinades conductes deixaran de passar. És com la introducció del número operatiu policial per davant i per darrere, no? Abans estava per darrere i ara està per davant en les manifestacions. Doncs això ja ha generat impacte en com es duen a terme les actuacions a partir d'aquí, perquè se sap que si hi ha una extralimitació en l'ús de la força, hi haurà una resposta. Doncs, per tant, això és el que s'ha d'aplicar en totes les esferes, i evidentment calen canvis interns perquè hi ha conductes que són intolerables i que passen més sovint del que la gent es pensa. I la suggerència a aquests canvis a nivell intern ens planteja una altra pregunta. Quins requisits calen per entrar als Mossos d'Esquadra? Imma Viudés és portaveu del Sindicat de Mossos Sap Fer Pol. Pel que fa a la formació, el que es necessita és tenir el nivell C1 de català i tenir el batxillerat. Un cop tu accedeixes al cos de Mossos d'Esquadra, tota la formació que tinguis superior o idiomes o també, fins i tot, si tens, si assoleixes el nivell C2 de català, doncs tot això merita després per a futures promocions. Però per accedir purament al cos has de tenir, doncs, això, has de disposar del batxillerat i del nivell seu de català. Formativament parlant, sí, però més enllà d'aquesta formació calen altres requisits, com ara tenir la nacionalitat espanyola, ser major de 18 anys, mesurar mínim 1,65 m en el cas dels homes i 1,60 m en el cas de les dones, no tenir antecedents penals o estar en possessió d'un permís de conduir de tipus B. Tot plegat guarnit amb l'aprovat que s'ha d'aconseguir a l'examen teòric, el psicotècnic i la resta de proves que s'han de passar. Ens les detalla l'Imma Viudés. En una fase d'oposició de Mossos, es fa primer tot, doncs, un examen teòric sobre cultura general, després es fa un examen psicotècnic, també has de passar unes proves mèdiques i una entrevista. A banda d'això, has de passar unes proves també físiques i, doncs, has de descartar que tinguis, doncs, certes malalties que serien incompatibles amb la professió policial. Un cop s'ha assolit la fase d'oposicions, es comença la fase de formació que es du a terme a l'Escola de Policia Catalana. A les persones aspirants que han aprovat aquesta fase accedeixen al curs de formació bàsica a l'Escola de Policia, que té una durada, bueno, aquest any es va reduir per la Covid, però fins ara tenia una durada de 9 mesos, que estàs durant tot el dia rebent classes d'una manera transversal de diferents temàtiques, no? Des de tot el que seria, doncs, prevenció i seguretat, procediments policials, defensa personal, tens activitat física, també tens formació, evidentment, doncs, en totes les qüestions relatives a dret, a policia administrativa, etc. No? I tot això, doncs, d'alguna manera, el que fa és formar aquests policies perquè tots aquells que siguin vàlids, doncs, puguin després passar a la tercera fase, que és la fase de pràctiques, que té la durada d'un any, i que aquests aspirants, doncs, el que fan és anar amb altres agents que ja són Mossos, i per tant, si passen aquesta tercera prova, doncs ja serien Mossos d'Esquadra. Tot plegat està recollit, això sí, sense entrar en masses detalls, a la Llei de Policia Catalana i al web de Mossos. La formació a la policia catalana contrasta en aquest sentit amb la que s'imparteix a d'altres llocs del món. A Suècia, per exemple, la formació als policies dura 3 anys i en els casos d'Itàlia o Regne Unit no baixa dels 2. Tot i així, en el cas dels Mossos es compta amb un període de pràctiques, al contrari que el que passa a nivell estatal. A molts municipis de Catalunya s'ha volgut desenvolupar un nou model policial, la policia de proximitat. Entre ells ho han fet a Sant Feliu de Llobregat i per això volem saber com ha anat l'experiència. Parlem amb Manel Martínez, que és el regidor de Seguretat Ciutadana de Sant Feliu. Bona tarda, senyor Martínez. Hola, molt bona tarda. En què és diferent aquesta policia de proximitat i per què es necessita? Bueno, es necessita per reforçar la relació amb la comunitat, anar a un treball sobre la
seguretat i la convivència, que sigui més preventiu que reactiu, afavorir la corresponsabilitat, reforçar la percepció de seguretat amb la ciutadania i treballar aspectes com, per exemple, la mediació. També, alhora, doncs, actuar de manera preventiva i en el seguiment i fent acompanyament a aquells col·lectius o aquelles persones que poden estar en una situació de més vulnerabilitat a les i a les víctimes. Han notat una diferència gràcies a aquesta feina preventiva perquè no en calgui tanta de reactiva? Doncs sí, l'hem notat. Malgrat tot, cal dir que Sant Feliu és una ciutat no només amb raó de l'actuació policial, sinó per altres factors de caràcter social, de cohesió de ciutat, de model de ciutat, que és una ciutat que presenta uns indicadors de seguretat molt més alts, potser la que més o una de les que més de tot l'entorn, de manera diferenciada. Amb aquest treball el que hem notat que és efectivament ens hem pogut avançar amb la policia de proximitat, en l'atenció a les víctimes i als sectors vulnerables, el que estem treballant és millorar en l'acompanyament i a la seva protecció, sobretot doncs, a les víctimes de violència masclista, també a les víctimes en possibles situacions d'odi o en situacions de vulnerabilitat, com és alguna situació, nosaltres aquí no tenim molts casos de persones sense sostre que acaben passant per la nostra ciutat o a menors en diferents aspectes, com per exemple l'absentisme escolar, i hem notat una millora en el coneixement que ja teníem, en el coneixement profund doncs, del que passa a cada sector de la ciutat. No tota la ciutat és igual, tot i que aquesta és una ciutat força cohesionada, sense grans diferències. Em pregunto, amb certa curiositat, si les dones policies juguen un rol especial en aquesta, en aquesta policia de proximitat o aquesta transformació, d'alguna manera, d'un cos policial. Doncs sí que en juguen un rol important. Els juguen primer perquè en els darrers anys amb la contractació, amb la incorporació de nous agents, s'ha afavorit la feminització, s'han aplicat mesures que han afavorit la feminització del cos, del servei de la policia local. I el jugant amb algunes responsabilitats, com és, per exemple, aquesta de seguiment de les víctimes, d'atenció a les dones que pateixen violència masclista, que justament això ho porta la responsabilitat una agent de policia dona. Manel Martínez, regidor de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Moltes gràcies per ser després del col·lapse. Una abraçada. Molt bé, moltes gràcies. Adéu-siau. A vosaltres, adéu. Alejandra Sánchez, moltíssimes gràcies per la feina i enhorabona. A vosaltres. Eduard Martínez, d'Amnistia Internacional, gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies. I Lluís Quevedo, com sempre, una abraçada, que vagi bé. Una abraçada. L'agrupació reformista de la policia no pot ser més contundent. Tenim un problema amb una manera de fer policial i ningú hi està posant remei. I ni tan sols en parlem. Hem convidat en aquest programa el Ministeri de l'Interior i el Departament d'Interior de la Generalitat per debatre amb ells sobre el model policial, però han declinat la nostra invitació. Això és Després del col·lapse. El fem amb Jordi Vila, Martí Francàs, Alejandra Sánchez i Paula Ginés a la redacció, Cristina Brunya a la producció. Avui el nostre tècnic ha estat Xavi García i Lluís Quevedo en la direcció del programa i jo mateixa, Samantha Villar. Que vagi molt bé. Una abraçada.